Sí, eh, només el 4% de les mercaderies del nostre país circula per tren. En hi ha països europeus on aquest percentatge arriba fins al 20%. És important el transport ferroviari. Pots traslladar, transportar més quantitat, de manera més barata, amb menys accidentalitat i, evidentment, menys contaminació. Jo crec que si al segle XIX el ferrocarril va revolucionar el país, al segle XXI el ferrocarril pot salvar el país. I, per tant, per nosaltres, prioritari, corredor mediterrani, s'han d'accelerar aquestes obres del corredor mediterrani. Segon, evidentment, millorar en la gestió i en l'eficiència de rodalies i també eh, el desenvolupament d'una xarxa de set trens trams al voltant de Catalunya, dins de Catalunya, vertebrant Catalunya, perquè fins ara hem tingut un model de transport que era massa radial pensant només en Barcelona. I per tant, el senyor Aragonès parlava del tren tram al camp de Tarragona, però per exemple, nosaltres que en parlem de set, parlem per exemple del del Pirineu, del del Bages, del de la Costa Brava o el de Terres de l'Ebre, per posar alguns exemples. És un tipus de transport, com dic, amb menys accidentalitat, transport públic contamina menys. I a partir d'ahir, també els diria, aeroport de Barcelona. La proposta, i a més aquí tenim avui a, a l'alcalde del Prat, el Lluís Mijoler, sempre diem el mateix. Un país, una capital, tres aeroports. Aquesta és la nostra idea. A més, jo crec que ja s'ha demostrat que podem tindre vols intercontinentals sense haver d'ampliar l'aeroport. Per tant, en aquest sentit, aquesta seria la nostra idea. Volem vols intercontinentals? Sí. Ampliant l'aeroport? No. Ara, per a què volem més vols? Doncs nosaltres volem vols per a internacionalitzar l'economia, per a millorar la competitivitat de la nostra economia. en permetran, i amb això acabe, no per tindre més turistes al juliol i a l'agost, que jo crec que ja anem sobrats.